Pel que fa a l'obra, com sabeu, es va adjudicar una empresa de Gandia, Construccions Banyuls, que ha estat actuant i ha estat treballant en la millora i restauració del que serà el futur Museu de les Clarisses, i afecta sobretot al que és la sala d'homes i a la sala annexa, que és on estava abans l'agència de l'habitatge. Són aquesta sala que estava contigua al que a dia d'avui és el Museu Arqueològic. Per tant, el que tenim pensat en un primer moment, com sabeu, és traslladar, també està actuant-se a hores d'ara, en el que seria l'església de l'antic hospital de Sant Marc, per a traslladar allí momentàniament l'actual Museu Arqueològic, que sabeu que el passat dimarts 30 d'abril feia 10 anys des de que es va inaugurar. Ahí és on es traslladaria en un principi el Museu Arqueològic, i la resta de l'edifici, que seria la sala d'homes, la sala annexa on estava abans l'agència d'habitatge i la sala de dones, albergaria el que és el Museu de les Clarisses. N'hi ha una previsió de finalització de les obres, perquè va conjuntament, les obres s'adapten a lo que és el projecte museístic, el projecte museogràfic. Per tant, hi ha una previsió de que cap allà al mes de setembre puga estar lo que són les obres finalitzades. No sé si finalitzat tot el projecte museístic acoplat a la sala, però jo considere que com a molt a finals d'any podrem inaugurar o fer una primera inauguració d'esta primera part del que seria el futur Museu de les Clarisses.